avui viatgem al passat, encara que, com en la coneguda pel·lícula de Robert Zemeckis, podríem dir que es tracta més aviat d'un retorn al futur. No és un xoc de paraules, no. De seguida descobrim què va ocórrer amb un grup de dones d'Estivella el 1911. Entre llibres i bambolines, de la mà de l'escriptor i l'historiador Lluís Mesa, coneixerem una singular història feminista que és, a més, un retrat universal de com es vivia als nostres pobles a principis de segle. L'escoltem. Les 11 de maig és el títol d'una obra de teatre que descriu com sentien i vivien unes dones valencianes que es van manifestar a Estivella tal dia com avui, però de l'any 1911. A més, de text literari, es dona veu a elles i sobretot a moltes altres dones que al llarg de la història han sigut silenciades. Doncs de seguida aprofundim en este text i en la primera manifestació feminista coneguda a la nostra terra. Fa 20 anys, Lluís Mesa va descobrir un expedient en els arxius municipals d'Estivella, el juí, contra 11 dones que es van manifestar pels carrers del poble contra la pujada d'impostos. Encara que eren més d'11, només ha arribat fins als nostres dies la història documentada d'aquelles pioneres que van ser multades i jutjades per exigir drets. Esta és una història feminista, sens dubte, però també un retrat social de com es vivia als pobles del territori valencià a principi de segle. Amb l'autor del llibre Les 11 de maig, Lluís Mesa, que ja ens acompanya en l'estudi Rosa Solves, anem a conèixer el dia a dia d'aquelles dones que no van dubtar a eixir al carrer contra l'alcalde i que van zebrar la llavor del feminisme valencià. Molt bon dia, Lluís, benvingut al RAI. Hola, molt bon dia. Doncs eixim de dubtes. Què va passar aquell dia com avui de 1911 a Estivella? La veritat és que aquell dia va passar un esdeveniment molt oblidat en la història del poble i és que unes persones, unes dones, estaven ja rebotades pel fet de l'impost de consums que era abusiu per part de l'alcalde a unes determinades persones. I no ho dubtaren i davant del forn, on en aquest moment el cobrador estava intentant cobrar, doncs es manifestaren i rodaren per tot el poble amb crits contra l'alcalde i contra les autoritats. Era l'any 1911, el context social era molt diferent al que tenim actualment, però tu com recordes el descobriment d'aquest expedient? Com va ser contextualitzar-lo, ficar-lo en el lloc per a poder tirar del fil i trobar tota aquesta història? A veure, el context en el qual vaig trobar va ser quan estava catalogant tot l'arxiu municipal i clar, ahí trobes documentació no inservible, però vull dir més anònima, de no tanta importància, i és com que em va votar aquest document a la primera i dic, parlava de dones, que era el primer que trobi de dones, no? I em va canviar un poc tot aquella nit, jo crec que era de matinada, em va canviar, no? I vas dir, d'este fil he de tirar molt més. I com va ser tirar d'ell, perquè no és tan fàcil. De fet, tu comentes al llarg de la història, elles ni tan sols van poder representar-se a si mateixes, van ser altres homes, per tant, van estar pràcticament silenciades. Era una història que fins i tot no es coneixia en Estivella, o almenys no es parlava d'ella. Sí, no es coneixia, la veritat. Jo el primer que vaig fer és proposar a l'Ajuntament fer una publicació, que és el que fèrem aleshores, l'any 96, no? Contant l'expedient i explicant una miqueta la història. Després vaig intentar posar-me en contacte amb les famílies, que no era fàcil, perquè algunes sí que han sigut una línia recta, no? Mares, filles, netes, però nosaltres van ser fadrines, faltaren. I a banda d'això, el que vaig fer en tercer lloc és encoratjar a la població per a ser conscient del que tenien al davant, no? Perquè no sabien que el germe del feminisme valencià estava al poble d'Estivella. Al poble d'Estivella, o almenys així ho veig jo, no? Per suposar que sí. Ho hem comentat a l'inici del programa, és un viatge al passat, però també és un clar impacte en el futur, perquè a més de ser part de la nostra història, part de la història de les nostres besàvies, de les nostres àvies, de les nostres mares, van obrir el camí a les futures generacions sense saber-ho. Es rebel·laven per una cosa tan bàsica com el menjar, però estaven dient moltes més coses. Per què han sigut silenciades fins i tot pels seus propis descendents? Per què no es parla d'això? A veure, jo ho tinc clar que per ser dones, perquè a part aquest esdeveniment acabava bé. O sigui, una història que acaba bé, segurament si hagués sigut una història d'homes, dic jo que hagués acabat en una taverna, en una gran festa, i quedarien marques per tot el poble, grafitis, coses. Però resulta que no, que ha passat 2 generacions simplement. Jo posava exemple que Mallalla, per exemple, és de l'any 11, no és d'ahir d'Estivella, és de l'any 11, i jo conec històries de Mallalla i de la mare de sa iaia, de la meva besjaia, no? Com pot ser que aquesta història tan recent, entre cometes, no hagi arribat de cap manera? Doncs per això,
perquè era una història de dones. Era una història de dones que lluitaven. I això no sempre interessa que es conega. Però has contat tota la història, com bé comentaves a l'inici, també en clau d'obra de teatre. Sí. Era necessari tornar a donar-li la veu i que tinguin el seu propi personatge? Sí, perquè la part històrica jo ja la tenia pràcticament tancada. De fet, jo vaig proposar a l'Ajuntament que feren un carrer a les manifestants. Hi ha un carrer, hi ha una placa on es recorda on va ser aquest alçament, no? Però passat el temps jo necessitava com posar una gravadora i sentir en directe aquestes dones. Jo no sé com parlarien en aquell moment, com eren, i era la necessitat que jo tenia de fer-les parlar. Aleshores pensi que la millor manera era a través d'una obra de teatre. Jo he escrit més novel·la, però realment una novel·la jo crec que em perdria en descripció. Jo necessitava posar una gravadora i deixar-les que parlaren elles a sol. I realment és el que han fet, parlar elles a soles. No només parlar elles a soles, també els has ajudat a tindre aquesta veu. Com és comentaves, tu estàs molt més acostumat a fer novel·la, per a fer novel·la has de tindre molt clara la història, els personatges, el nus, el desenllaç. Així has deixat que elles trobaren la seva pròpia veu a través de les teues mans. Sí. Això és difícil. Sí, però jo estic content perquè han parlat elles a soles més del que jo pensava, no sabia, perquè he intentat donar l'estil de com parlaríem. Jo també soc tècnic lingüístic i tinc un estil més acurat. He intentat que no sigui un estil massa acurat, que siga realista, que parle realment de les coses quotidianes, no de coses que a mi em pot interessar com a escriptor, no? Des de fer la compra, des de fer la bugada, des de com era el retor o com deixava de ser el retor, el metge, el mestre, no? I realment és un diari d'un any, que tot això passa durant anys de procés, i a les tradicions i al cicle anual festiu, no? Que passaria en qualsevol població, no? Valenciana. Però el succés va passar a Estivella, però tu la història de les 11 de maig la situes allí, realment? No, fixa't, en tot el llibre no apareix Estivella, no apareix per a res, perquè a mi m'interessa amb aquesta història recuperar la història silenciada de totes les dones. Esta podem donar-li volum, però com acaba el llibre, no? Diem, quantes històries es quedaran silenciades, no? Al llarg. I em preocupa eixes de les quals no parlarem, això és l'homenatge realment, no? Amb el teatre. No, I ja tens pensat si es va a representar? A veure, jo vaig tirant les pedretes, sí que he parlat amb algun productor de teatre per a que assessore. De fet, al poble hi ha un grup teatral i això podria ser una espècie de, més que de teatre, de ritual, no? De repetir periòdicament, no? Per a que no es perguera la memòria precisament, no? D'aquest esdeveniment. I ahí està. Ara deixem que rode, perquè també és important els textos dramàtics, és a dir, estem fets a dir teatre representar, però no necessàriament, és a dir, hem d'agafar com un llibre més, no? Un text dramàtic, no? Un llibre més que a més va estar este cap de setmana a la Fira del Llibre i que va ser tot un èxit. Hi havia moltes persones que s'acostaven, volien saber la història, que era el que et comentaven, que és el que més els cridava l'atenció. Clar, primer s'acostaven perquè eren persones conscienciades amb la literatura feminista, no? I clar, els cridava l'atenció que la literatura feminista novel·la, poesia, però ja teatre, no? Ho trobaven molt estrany, no? I això és el que es feia un poc preguntar-me què havia passat, els manifestants. Es cridava molt l'atenció que fora en el llenguatge teatral, no? Però també la història. I la història, clar. Sí, perquè la història... Jo fins i tot proposava, una vegada va fer un article que podia ser no un altre dia de la dona, però a nivell comarcal, que fos una data a celebrar, no? I a tindre en compte. Una data a celebrar i a reivindicar. Parlaves del Dia de la Dona. Estem parlant que este fet va ser el 3 de maig de 1911, molt abans, fins i tot que es celebrarà el Dia de la Dona de forma internacional, molt abans. No, eixe mateix anys començà a celebrar-se en 3 països internacionals, que va fer el dia 10, encara no estava instaurat el dia 8, no? Però és casual que aquest primer any que se celebra internacionalment és també l'any que passa això, no? Casual o causal? No sé, la veritat és que està ple tot això perquè l'11 tampoc no és una causalitat, no? Estem parlant de 11 dones de 1911 i si ja volem arredonir-ho, la multa va ser de 11 pessetes. Això volíem contar. Podem endinsar-nos un poc més en la història. Hem contextualitzat un poc quina era la situació. Hem de recordar que també és un retrat de com era el món rural, perquè en aquest moment Estivella era una localització molt rural en els seus usos i costums. Què feien els homes? Com tracten els homes este tema? I, sobretot, com es va desenvolupar la història d'aquestes 11 primeres dones revolucionàries?
realment el paper públic dels homes serà vital, perquè les dones no tenien cap paper. De fet, en el moment que es presenta la denúncia, són els homes d'elles els que s'han de presentar en l'Ajuntament. Per a posar. I aquelles que no tenien homes perquè eren viudes o perquè eren fadrines, doncs algun home havia de representar-les, no? O sigui, que eren unes dones silenciades, era una societat en la qual l'home ho contava tot i la dona pràcticament no assistia. Doncs jo vaig aprofitar que tenim així el llibre, que tenim així a tu. No ens llegiries algun passatge, algun diàleg que penses que mostre especialment aquest context, aquesta situació i que faig a boca a tota la gent que ens està escoltant que li pique el cuquet i que vulguin comprar el llibre? És que no sé, realment cada escena representa un moment determinat. Jo no sé... Doncs com les aguas per aquesta pàgina quasi que te va tocar, que la gent que està a casa no ho sap, però ha sigut obrir-lo i ha tocat o això, o ja crec que per acabar d'arredonir-ho igual hem d'anar a la pàgina 111 o a la pàgina 11 i llegir la línia 11. La línia 11. Sí, no, podríem anar a la 11. Jo crec que anirem a la 11, si et pareix. Així sí. Arredonim i que isca. És una cosa important també del llibre, el final, precisament l'epíleg, perquè sí que dona a entendre... realment el que se volia dir, no? En totes, diu, per exemple, Rosa, per fi són les 11 de la nit. Sempre necessitem mitja hora per enviar-los a casa, i més per a l'estiu. Els homes no tenen ganes de veure la dona. No saben estar-se a casa. Només hi tornen a dormir. La tertúlia, els raonaments i les xerrades se les guarden per a la taverna. Ostres, quasi res. Estem parlant de realment la definició dels homes, no? Que tu estaves preguntant. Així de casualitat. Sí, no, perquè així casualitats n'hi ha poques, causalitats moltes. Però bé, parlaves de l'epíleg i jo també que vull que ens parles de la dedicatòria, perquè també té una història molt bonica. Té una història molt, molt bonica i que confia que tinga rodatge, no? Resulta que ja pràcticament en impremta em telefonaren 2 persones de Barcelona que eren besnetes d'una tal Amèlia Alegre. Amèlia Alegre va ser la que va encapçalar també la revolta de consums, però a Barcelona l'any 18. Jo sí que com a historiador el coneixia, una fotografia en la qual apareix una dona amb una pancarta que és la que va encoratjar a tots, i jo això sí que la coneixia, aquesta fotografia. Resulta que aquesta era Amèlia, però és que aquesta Amèlia damunt era estivellenca, i era una estivellenca que en l'any 14 havia migrat cap allà, no? I la història d'ella és que acaba silenciada també per les mateixes dones, perquè ella era una dona republicana, molt progressista, però no era sindicalista. I al final el moviment acaba sepultat per les sindicalistes. I a mi em va fer pensar que molts dels silencis que tenen les dones a vegades són creades per les mateixes dones, no? I em va pensar que precisament esta Amàlia quasi segur que participaria d'esta manifestació de l'11, perquè fins al 14 no arriba ella a Barcelona, no? I la veritat és que pensava que el millor homenatge que podia fer a una persona era ella, no? Perquè era anònima, estaven creant... Dic que tindrà rodatge perquè les seues besnetes estan preparant la biografia d'ella ja fa uns anys, saps? I voldria que tinguera rodatge i que esta persona, que fora un dels silencis més que aconseguisca, no? Un test com no? Superar. Correcte, un més dels que es sumen a donar-li veu a la gent que ha sigut important per a nosaltres sense saber-ho, aquestes persones anònimes que han lluitat pels drets de totes i també de tots, perquè al cap i a la fi això és una qüestió que ens interessa a totes les persones, però només convidar a la gent que ens està sentint a casa que es vagin amb el llibre, on poden aconseguir-lo. Ara ho tenim molt fàcil, eh? Sí, ara a través d'internet, a través de les llibreries més destacades de la ciutat també, vull dir que està ahí a l'abast de qualsevol persona. Està en la Fira del Llibre també, no? Però vaja, que és molt fàcil d'aconseguir i molt fàcil de llegir també. Doncs fàcil d'aconseguir, fàcil de llegir, i a més ens emportem una història que ha volgut ser altaveu de dones molt silenciades al llarg de massa temps. Ara cal que els donem aquesta difusió, que els coneguem, i a tu, Lluís, només agrair-te que hagis passat per ací en este dia tan bonic que es complís esta efemèride. Esperem, això sí, que no cal fer més llibres perquè les històries que passen no queden silenciades per ningú. Una forta abraçada, gràcies. I gràcies a vosaltres per donar també veu a les dones amagades a través del programa. Gràcies.